que vaig a defensar dues propostes de resolució que són clàssiques. I són clàssiques perquè insten al govern d'Espanya a una sèrie de solucions per als problemes que en matèria d'infraestructures té la Comunitat Valenciana i que són de la seva competència i que encara no ha complit. Per tant, tindrem que anar repetint-les, reiterant-les, a veure si al final tenim sort i el govern d'Espanya ens les apoya. Bé, vull començar comentant una cosa que ja heu comentat en alguna altra ocasió, i que és una bona mostra de com fa la política el Partit Popular. Dir una cosa, i en aquest cas dir la contrària al mateix temps. No dir una cosa i fer-ne una altra, sinó dir la mateixa cosa i la contrària tot alhora, ja és el colmo. A la resolució 263 comencen demanant programes d'eficiència energètica, per tant, li voldria matisar al senyor Molenda, no està parlant d'energies alternatives, sinó d'eficiència energètica, suposo que són coses diferents, i després plantegen 4 propostes en les que majoritàriament s'apunta precisament la direcció oposada al que suposaria l'estalvi energètic i la reducció d'emissions. Més carreteres, més aeroports i més alta velocitat en ferrocarril. Això, des de luego, no és apostar per un model de transport eficient. Quan algú diu que fa una cosa i la contrària al mateix temps, és evident que o bé no sap què és el que està fent, per expressar-ho d'una forma benèvola, o bé sí que ho sap i el que tracta simplement és de confondre el personal. Jo crec que sí que saben el que fan, però el que fan és tractar d'autojustificar-se i de pas justificar-se davant de la ciutadania. I a més de nou agafen un terreny en el que les seues polítiques que nosaltres considerem plenament errades coincideixen amb les que es despleguen des del govern central i ho fan simplement per una raó, per fer victimisme. I això no deixa de ser una mostra claríssima de quines són les seues prioritats. A l'AVE, les obres del qual es fan dolorosament presents en el dia a dia de milers de valencianes i valencians, li dediquen una resolució sencera, mentre que a les rodalies la clamorosa insuficiència de les quals també pateixen quotidianament moltíssima més gent encara, o apenas li dediquen un apartat dins d'una resolució molt més ampla. Per tant, sembla clar quines són les seues prioritats. Jo crec que algú ja ho va dir des d'aquesta tribuna, cada vegada que entrem per la porta de l'hemicicle i iniciem un debat, ens sacseja, almenys a mi sí que em passa, una sensació de déjà vu. Com el dia de la marmota ens trobem sempre parlant de lo mateix, la qual cosa, insistix, no pot ser molt bona, jo crec que és molt mala senyal, perquè significa que hi ha molts problemes i molt poques solucions imaginatives per abordar-los i resoldre-los.